La Pagesa és un moviment lliure, independent i unitari, en defensa de tot el sector agrari català. Des del passat 6 de febrer, la revolta pagesa s'ha consolidat moviment representatiu de tota la pagesia catalana. Aquest moviment neix de la necessitat de defensar el nostre sector sense partidismes ni sectarismes, sense haver de preservar cadires ni privilegis, amb total llibertat i independència. Des de Revolta Pagesa considerem que el sector agrari català no té representació existent. Un moment, m'he passat una línia. Des de Revolta Pagesa considerem que el sector agrari català no té qui el defensi davant les contínues agressions que pateix. El sistema de representació existent no funciona. Prova d'això n'és la contínua pèrdua d'explotacions, la pèrdua de rendibilitat, la crisi de preus i, sobretot, la manca de sensibilitat de les administracions que no vetllen per un sector agrari viu que pugui garantir la sobirania alimentària del territori català. És per aquesta voluntat de seguir defensant els pagesos i pageses de Catalunya que Revolta Pagesa ha decidit fer un pas endavant i volem ser escoltats a tot arreu i actuar de manera eficient per garantir la supervivència del nostre sector. Per això hem decidit crear el Gremi de la Pagesia Catalana. Aquesta entitat neix avui, dilluns, dia 3 de juny de 2024, una diada històrica que serà recordada per la unió de tot el sector agrari del sud d'Europa en defensa de la pagesia. El Gremi de la Pagesia Catalana serà una organització independent, democràtica i sobretot lliure i transparent. L'objectiu del Gremi és única i exclusivament la defensa dels interessos del nostre sector i lluitarem sempre que calgui i fins quan calgui pel futur de la pagesia catalana. Des de Revolta Pagesa convidem a tots els pagesos i pageses de Catalunya a unir-se al Gremi de la Pagesia Catalana. Per això, des d'avui mateix us podeu agremiar mitjançant el formulari d'adhesió que distribuirem per tot el territori i properament es convocarà la primera assemblea general del Gremi per tal d'acordar els estatuts que regiran el funcionament i elegir els càrrecs que representaran. El Gremi de la Pagesia Catalana no vol res més que una eina al servei del sector primari i ens ha de permetre les mans lliures i amb la màxima determinació ser influents allà on es decideix el nostre futur i el de tots. Ni una pagesa menys, ni un pagès menys, visca la terra que la treballa.